Estem contentes, no, per aquest triomf, Jo crec que espero que la gent hagi disfrutat, ha sigut un bon partit, molt bona primera part. Eh, i bueno, contentes amb aquesta victòria i seguim sumant de 3 en 3. La la temporada ha començat molt bé, no, com tiene que ser, que treballa molt per a això. Y bueno, que a seguir así, eh, la liga és molt llarga, la temporada és molt llarga, hay que seguir trabajando y a seguir mejorando en las cosas que nos faltan y a seguir sumando. Després de 400 partits, eh, em quedo amb les victòries, amb els títols que hem aconseguit aquí que són molts, amb les dos Champions que tenim que que ens ha costat molt arribar fins aquí i evidentment doncs amb tot el recorregut.